inseguretats així, derivades de la gelosia, derivades de la pressió estètica. Si quedes amb una amiga, la teva parella s'enfadarà amb tu i per tant acabes no fent-ho per no provocar aquesta discussió. Una exagerada, ho dramatitzes molt tot, invalidar sentiments i de no comunicar-nos empàticament. Hi ha molts tipus de relacions, especialment en l'àmbit sexoafectiu. Crec que són aquelles relacions que estan carregades de violències, carregades d'agressions patriarcals, masclistes, racistes, plenes de privilegis també, de privilegis i de poders. Sí, jo crec que totes, no? I que suposo que comences com tenint un munt de coses tòxiques o rebent un munt de coses tòxiques i després detectes una mica més com on estan els teus límits i on els vols posar. Quan era més petit potser no ho tenia tan clar perquè tampoc no estàs tan mentalitzat i conscienciat amb això, però sí, per mi ara és un punt que no es pot passar aquesta frontera. Hem d'assumir que en qualsevol moment exercirem violència, que estem en un sistema on tenim privilegis i alguns afavoreixen i alguns oprimeixen. Assumint això, que tard o d'hora exercirem o rebrem violència, podem començar a treballar. Per exemple, jo sóc una dona jove que hem d'assenyalar que aquestes actituds són violentes, que aquestes conductes són agressives. Jo crec que això costa una mica. Jo diria teràpia. Potser el que s'hauria de fer és com començar a identificar-los i després, una vegada els tens identificats, començar-los a deconstruir o a negociar o a parlar com amb la teva parella sexoafectiva. Costa molt sortir d'allà perquè creiem que aquest amor romàntic és sacrifici, és patiment i és esforç. La base de l'amor hauria de ser confiança, tranquil·litat, seguretat, treball personal, molta lectura feminista, molts recursos, tenim podcasts, tenim llibres, acompanyaments grupals i col·lectius, no? Entre totes, treballar-nos i de construir aquests mites de l'amor romàntic de Disney, del príncep blau, que no existeix.